Jordi Bosch Barraca ha presentat Viatge cap al no-res, un llibre amb il·lustracions i dibuixos i petits poemes que parlen de les seves vivències i experiències durant les diferents expedicions que va fer a la serralada de Karakoram, al Pakistan. Durant els últims 2 anys, l'autor ha estat treballant amb les llibretes que s'enduia i on dibuixava i escrivia allò que l'inspirava. De tot el material creat al llarg dels anys, ha seleccionat una 60ena de dibuixos que creen una nova expedició pel lector. En el recull d'expedicions, doncs, m'he dedicat a fer esbossos, a dibuixar i a fer escrits. I el que m'he intentat de fer és agafar tot aquest material, ordenar-lo, i amb dibuixos i pintura i els haikus. I això és més o menys com el resum del que podria ser una expedició, més o menys. Perquè jo, de totes maneres, no hi ha un guió concret, no? Sinó que jo em fixava en coses molt diverses, des d'un animal, un riu, una persona, o el que sigui, i després, mira, ho dibuixava i feia un petit poema. La presentació va comptar amb la participació del professor Jaume Vila, que va parlar sobre el material que es pot trobar a l'interior del llibre i la manera que té Jordi Bosch de plasmar les seves vivències sobre el paper. Però sobretot la mirada d'en Jordi és una mirada d'una banda sensible a tota la bellesa que envolta aquest paisatge, però també és la mirada de l'home compromès que es fixa amb les persones que formen part d'aquest paisatge. I alhora és una mirada també crítica des de crítica, o si més no, amb una visió irònica de la nostra societat reflexada en aquest miratge distorsionador o en aquest mirall distorsionador que és el paisatge que veu allà, el paisatge humà que veu allà. La presentació de Viatge cap al no-res va anar de la mà de la llibreria L'Altell de Banyoles. L'acte es va fer a la sala d'actes del Museu d'Arder de Banyoles, que es va omplir de gom a gom. La propera presentació de la llibreria serà dimarts vinent, 1 de març. Es presentarà Distòcia, de la banyolina Pilar Codony, que ha guanyat el Premi Documenta 2021. L'activitat es farà a l'Espai Itart a 2:15 del vespre.